Nou capítol al voltant de la construcció i la gestió de l'edifici Sitges Referents. Aquest dimecres, el diari El País informava que l'empresa adjudicatària de l'obra ja tenia fet el projecte abans que comencés el concurs públic. L'actual govern sitgetà està revisant tot el procés al voltant d'aquest edifici i l'empresa que el gestiona. A l'oposició, la CUP creu que cal establir si hi ha hagut responsabilitats penals en el cas. La candidatura d'Unitat Popular recorda que no va veure clar l'objectiu de l'edifici Sitges Referents des del principi. Per aquesta formació, un edifici sol no podia pretendre canviar el model productiu del municipi i com a negoci urbanístic l'han qualificat de fracàs. Segons la CUP, aquest cas és el paradigma del que consideren convenis entre empreses privades i administracions públiques amb objectius poc clars, ja que interpreten que sempre xocaran els interessos d'una empresa per fer negoci i la d'un ajuntament per fer un bé comú a la ciutadania. Davant de les notícies que apareixen sobre el cas Sitges Referents, la CUP creu que s'ha d'arribar allà on calgui perquè situacions semblants no es repeteixin. Si és il·legal que es persegueixi penalment i si és èticament reprovable, com s'havia parlat respecte al tema de les vises o altres aspectes, i potser aquest, que pot ser èticament reprovable o pot ser penal, doncs si és penal que es porti per via judicial i si és èticament reprovable que es facin mesures municipals, que facin mesures de control que evitin aquest tipus d'activitats. La CUP lamenta que el govern municipal tan sols acceptés 2 de les 12 al·legacions que han presentat a les ordenances fiscals. S'han estimat les bonificacions per a famílies monoparentals i per a empreses que facin fixes un 10% de treballadors ara temporals. Però els independentistes creuen que encara hi ha molt de camí per fer una fiscalitat progressiva que depengui de la renda personal.